frigorífic d'Osona al servei dels seus associats. Tornem una setmana més a la graella de Canal Taronja Televisió per encetar una nova edició del Termòmetre, el programa d'actualitat d'aquesta casa. Aquesta setmana començarem amb la visita, amb l'entrevista al submarinista de Moià, Marc Pedrals. Per què? Perquè fa una setmana va ser proclamat tercer en el Premi Mundial Underwater World Shootout 2019. En Marc, de fet, en el seu palmarès ja acumula premis destacats de vídeos fets sota de l'aigua. Avui coneixerem la seva història i parlarem d'aquest premi destacat que l'ha empès a guanyar també altres títols que avui us explicarem i que ens fa molta il·lusió apropar-vos des d'aquí als nostres estudis. L'entrevista a Marc Pedrals serà a la primera part. A la segona part, aquesta setmana, de la mà de Xevi Sunyol, us aproparem la història de l'escola concertada La Gleva, una escola d'una sola línia educativa per curs que avui venen a visitar-nos per presentar-nos Ara Més Escola. Volen tirar endavant el seu projecte educatiu i és per això que ens visiten aquesta setmana. Per tant, la segona part la dedicarem a educació amb l'escola concertada La Gleva. Ho tenim tot a punt. Això és el Termòmetre. Ens acompanyeu una setmana més? Som-hi, doncs. Comencem el Termòmetre d'aquesta setmana i, com us anunciàvem a la presentació, ho fem saludant el moianenc Marc Pedrals, submarinista, que fa una setmana es proclamava tercer mundial en el Premi Underwater World Shootout 2019. Marc Pedrals, ben trobat a Canal Taronja. Com estem? Hola, molt bona tarda a tothom. Bé, molt content d'haver aconseguit aquest tercer premi. O sigui, és un concurs mundial, és molt gran això i em va fer molta il·lusió. Una persona de la Catalunya interior destacada mundial en el vídeo Sota l'aigua. Això és inèdit, és a dir, fa poquets anyets que vas començar-ho a fer, Marc, estem parlant d'uns 5 anys. Sí, evident, fa uns 5 anys que competeixo. Vaig començar amb el que eren les competicions d'aquí a Catalunya, el campionat de Catalunya, llavors el participar a Catalunya et dona l'opció de participar als campionats d'Espanya sempre i quan facis una posició destacada. O sigui, ja has de quedar primer o segon per poder anar al campionat d'Espanya. Aquest 2019 vas quedar campió de Catalunya i també de la Copa? De la Copa Catalana també vaig quedar campió. És això el que et va donar possibilitats a continuar aspirant a més premis, no? Diguéssim. Sí, és això, és el que us deia. O sigui, el quedar campió de Catalunya, passo directament al campionat d'Espanya. Expliqueu una mica com ha estat aquest 2019, perquè el 2019 haurà estat l'any d'èxit pel teu palmarès. Com vas començar la temporada o l'any? Sí, aquest any de fet és l'any que he acumulat més premis. Vaig començar amb el campionat de Catalunya, que clar, vaig quedar campió també, o sigui, molta il·lusió, perquè aquest any precisament anava amb una noia nova, amb una model, que vaig normalment amb una noia que em fa d'assistent i model, si convé. Segons el guió que vull fer, doncs ella es col·loca davant la càmera, i si no em cal que es col·loqui davant la càmera, doncs mentre jo vaig gravant, ella em va buscant coses per poder gravar. Però com ens hem d'imaginar això? Ara ens comentes el tema de la model que t'acompanya, Marc, però en el tema de competicions de vídeos sota l'aigua, és a dir, de submarinisme, com es prepara? Quines són les premisses que s'acostumen a marcar en aquestes competicions? Com funciona això? Perquè hi haurà molta gent que ens està seguint que segurament potser molts desconeixien fins i tot que hi havia aquestes competicions i a nivell mundial, a més a més. Sí, bueno, jo quan preparo un campionat, el primer que em preparo és un guió. O sigui, què vull explicar amb aquest curt que prepararé. Llavors, és pensar la història, buscar una música i quines veus necessites per explicar aquesta història. O sigui que necessites cooperació.
cooperació de més persones. Cooperació de més persones o aquest any, per exemple, ho hem fet tot nosaltres, o sigui, amb la model, amb la Paqui, la seva parella, la meva parella, entre tots hem confeccionat el guió. És un vídeo que estem veient ara en imatges, Marc, però és que a més aquest dimarts tenies una altra excel·lent notícia. I és que amb aquest mateix vídeo que vas quedar tercer en l'Underwater World Shootout 2019, has quedat també tercer al FILS, el Festival Internacional de Curtmetratges Subaquàtics, que organitza la Federació d'Activitats Subaquàtiques de la Comunitat Valenciana. És a dir, el mateix vídeo t'ha portat a un altre guardó, diríem. Sí, precisament aquest vídeo el vaig fer pel FIX. No m'havia plantejat presentar-lo al World Shootout, però quan vaig donar compte dels temps d'inscripció del World Shootout, vaig veure que no tenia temps de preparar un altre vídeo. I vaig pensar, bueno, aquest més o menys encaixa per reglament i això, i bueno, provaré sort, i el vaig canviar. Què passa pel cap quan, Marc, et presentes així, diríem gairebé de casualitat, no? Apuntant tan amunt, i a sobre quedes tercer? És a dir, t'ho creies, no t'ho creies? Bueno, per mi, quan em van comunicar que era semifinalista, deia, bueno, ja està, hem arribat fins aquí, estava molt content ja pel simple fet de ser semifinalista. Llavors, clar, et comuniques, passes a la final, ostres, ja només som 5. I llavors et presentes allà a l'entrega de premis i dius que et diuen que ets tercer. Una gran fita per mi. Què comporta estar en aquest podi en un campionat internacional? Com se't premia, dit d'altra manera? Bueno, et donen varis premis, normalment material pel submarinisme o per la càmera, viatges de busseig. Són coses que quan la teva afició normalment el que t'aporta són despeses, clar, tot és benvingut. Aquí volia anar, el tema del material. Ser submarinista i a sobre fer vídeos sota de l'aigua no és precisament econòmic, perquè sabem que hi inverteixes fort. Explica'ns com funciona el tema de fer aquestes produccions sota de l'aigua, materialment, Estem parlant del material. Materialment tinc la sort de comptar amb uns patrocinadors, per tant, el que és l'equip de busseig, això ja ho tinc, que m'ho paga Mares, una marca molt coneguda de material de submarinisme, i llavors, bàsicament, la càmera, això és el que s'emporta gran part del sou. Abans es parlàvem d'aquests títols catalans, també, a banda del que estem comentant també a nivell mundial, parlem també de l'estatal, a nivell espanyol. Perquè aquest 2019, deixem apuntar també, abans d'avançar més l'entrevista, que vas quedar sisè al Campionat d'Espanya, però per una petita ensopegada insignificant, perquè podies haver quedat en bastanta millor posició. Sí, podia haver quedat quart, però tenim el temps molt controlat amb el tema de l'editatge, i llavors el que em va passar és que jo ja havia acabat el vídeo, simplement estava renderitzant, i clar, et diuen, ja has acabat? Dic, sí, jo ja estic, està renderitzant. Val, doncs quan acabi, avisa'm. Quan acabi, m'havia passat 47 segons del temps per presentar el vídeo. O sigui, era culpa de l'ordinador, Marc, al final? Sí, culpa de l'ordinador, també culpa meva per no controlar prou bé aquests temps de l'ordinador. Les històries que expliques sota de l'aigua, sí que és cert que a vegades en aquests campionats deuen venir les històries potser establertes en un guió que ja heu de seguir, però moltes vegades heu de ser creatius també. Això és així? Sí, hem de ser molt creatius, perquè tenim uns temps de complir, o sigui, a part del temps aquest que us he comentat que tenim per l'editatge, amb el vídeo subaquàtic, tota la història, podem posar un 15% o un 20% d'imatges de fora l'aigua per explicar aquesta història. Tota la resta té de ser subaquàtic. Llavors, a vegades, explicar segons quina història amb aquests temps és una mica difícil, i hem de buscar-nos o enginyar-nos per poder-ho fer. Marc Pedrals es va formar en imatge i so. Dèiem que fa uns 5 anys aproximadament que fas vídeos sota de l'aigua, però que estàs immers, mai millor dit, en el món del submarinisme. Marc, estem parlant d'uns 20 anys? Sí, uns 20 anys, alguna cosa més. Com va començar tot això?
Va començar amb el meu pare, que un bon dia em ve el meu pare i em diu a veure si m'agradaria fer immersió, bussejar, que ell li faria gràcia fer un curs de busseig i a veure si jo l'acompanyaria. I jo m'hi vaig apuntar, evidentment. I a partir d'aquí passen els anys i com acabes agafant la càmera per fer vídeos sota l'aigua? Vaig agafar la càmera de seguida, perquè venint d'imatge i so sempre vols immortalitzar aquelles el que veus. I vaig agafar una càmera perquè llavors s'hi va afegir el meu germà també i per tenir un record d'aquelles immersions que fèiem en família. Normalment la gent no practica esports, i a més sent d'aquí, les persones de la Catalunya interior, no sé, poden sortir a fer diversos esports, però aquí tu t'has de desplaçar. El teu escenari habitual quin és? És la Costa Brava? Sí, normalment és la Costa Brava, però també de tant en tant també vaig a la Costa de Tarragona, que també... La Costa Daurada també, sí. I com ens hem d'imaginar això cada cap de setmana? Marc, entre setmana també si pots també ho fas? Si tinc un dia de festa entre setmana també m'escapo. I el cap de setmana? I el cap de setmana quasi segur. Déu-n'hi-do. A partir d'ara, havent aconseguit aquest meravellós any 2019 i començant aquest 20, aquest 2020 també amb aquest guardó destacat que comentàvem, com es presenta l'any a partir d'aquí? És a dir, ara, quines són les teves fites, Marc? És com començar de zero un altre cop, o sigui, cada any temporada nova, doncs tornem a començar. Comencem preparant el Campionat de Catalunya, que és el que ens obre les portes a participar al Campionat d'Espanya, i si vaig veient algun concurs online o alguna cosa, doncs també preparo algun vídeo per a aquests concursos. Amb el Campionat de Catalunya, com és aquest Campionat de Catalunya? Ja hi vas, podríem dir, mal dit, però i t'hi presentes ja una mica sobrat, ho dic perquè ja, tenint l'experiència que tens, això ja t'ho tens guanyat o no? Superar aquest, no? No m'ho tinc guanyat. Hi ha molt nivell a nivell català? Hi ha molt nivell, hi ha gent jove que puja, o sigui, el subcampió d'aquest any és molt bo i aviam, no costa gaire passar-te al davant. Pots anar amb aquella confiança de dir, sí, jo ja he guanyat 3 campionats a Catalunya, però llavors et ve l'altre i et passa davant. Anem veient els teus vídeos premiats d'aquest 2019 en pantalla. Si haguéssim de parlar d'un tret diferencial dels teus vídeos, què en destacaríem, què diríem? Buf, no ho sé, intento ser creatiu, intento fer-los diferents, però la gent que realment entén d'imatge i so em diu que els meus vídeos es reconeixen, que tenen la meva firma. I quines històries són les que, de les que has explicat fins ara, més t'han quedat dins? La que més m'ha quedat dins és la de la sirena Posidònia, del Campionat de Catalunya de fa 3 anys. I aquests vídeos, com el que ens estàs comentant del campionat de fa 3 anys, què passa un cop s'han presentat de concursos? Els intentes fer voltar més? Sí, han quedat prou bé per presentar-ho en algun concurs online, els presento en els concursos online. I tornant a l'Underwater World Shootout 2019, explica'ns la història d'aquest vídeo, Marc. Aquest vídeo, bueno, si veieu el vídeo, hi surt una noia amb apnea. Aquesta noia la vaig conèixer en una platja. Jo sortia de bussejar i em va passar ella fent apnea per davant la càmera. Li vaig demanar si li feia res fer unes passades per davant la càmera, que competia amb això del vídeo i tenia una idea per fer, i bueno, ella encantada. I em va fer aquestes, bueno, vam fer bastantes tomes, i jo les tenia a l'ordinador, i quan va sortir la idea de fer aquest vídeo pel fix, era un vídeo curt d'un minut, o sigui, tenia d'explicar una història, però la tenia d'explicar en un sol minut, o sigui, pràcticament de veu en off, bueno, veu en off no n'hi ha, és explicar la història visualment. Llavors, amb aquestes imatges vaig seleccionar les que més m'agradaven per explicar la història, i són les que vaig posar. El mar ha de comptar amb unes condicions determinades per poder tirar endavant aquests vídeos? És a dir, el mar no sempre és tranquil. Quan les condicions meteorològiques són adverses,
també es tira endavant aquesta pràctica? Quan les condicions meteorològiques són adverses, fem el plan B, que és el bocata. És a dir, ningú se la juga. No, perquè ens fiquem en un medi que no és el nostre cos no està preparat per viure allà, no ens la podem jugar perquè a la més mínima se t'emporta. Fa 20 anys, una miqueta més, que deies que fas submarinisme, que crees els vídeos una mica més de 5 anys. El temps, el món va canviant, malauradament, i el mar va sent agredit també cada vegada d'una forma més accentuada. Tu ets un testimoni en primera persona, perquè tant temps sota de l'aigua ho pots explicar millor que ningú. Sí, també, no? Bueno, jo al principi, quan començava a bussejar, veiem molta vida. Llavors hi va haver un temps que veia una regressió de la vida, o sigui, cada cop veia menys vida, però també és cert que ara últimament em dona la sensació que s'està recuperant una mica. Potser és perquè jo també n'he pres més i sé veure més aquesta vida, però jo vull ser optimista i penso que la cosa va millorant, encara que sigui poc, però millora. Des que hem viscut aquest destacadíssim pas del Glòria, d'aquesta llevantada que ha afectat greument el país, Catalunya, què has palpat? Perquè m'imagino que des que ha passat ja has tornat sota l'aigua. Sí, bueno, clar, el que ha fet aquest temporal ha sigut embrutar-nos tota l'aigua, entre les pluges, les rieres que baixen, l'aigua està molt, molt bruta. Què ens podem trobar sota de l'aigua? De tot. De tot el que no ens imaginem. Plàstics, bueno, de tot, de tot. Però allò més que potser allò que més t'ha sorprès? Bueno, és que és això, et trobes qualsevol cosa et pots trobar. No sé si et planteges, és a dir, ara estàs immers, també mai millor dit, amb el tema dels vídeos subaquàtics. Marc Pedrals podria fer una evolució i fer un canvi audiovisual, o això t'ha atrapat tant que aquí continuaràs durant anys? De moment la intenció és continuar. També és cert que la vida canvia i a lo millor d'aquí un temps dic que aquí s'ha acabat aquesta època. De moment no. De moment tinc ganes de continuar i tinc ganes de seguir participant en aquests campionats i aquests concursos. T'ha atrapat completament això, eh? Sí, bueno, penso que sí, però és això, no es pot dir mai... ho faré tota la vida. Però com podem explicar a les persones que ens estan seguint aquest món que tu estàs, que estàs vivint, Marc? Com el podem explicar? Perquè ja et dic, segurament molta gent, ara abans que comencéssim el programa, desconeixien que hi havia campionats tan destacats de vídeos sota l'aigua. Sí, bueno, jo penso que el submarinisme ja és un esport que t'atrapa. O sigui, si realment tu comences i t'agrada, t'atrapa i t'enganxa. Llavors, si tu comences a bussejar i ja no t'atrapa, ja, pum, ja te'n vas, o ho fas només en viatges, a les vacances o això. En el meu cas em va atrapar de seguida, o sigui, estava molt enganxat, anava ja des de que vaig començar cada setmana i ho continuo fent. L'únic que he canviat és el que faig que sota l'aigua. Quantes persones, Marc, a Catalunya poden tirar endavant amb aquesta pràctica? Quantes persones sou a Catalunya? El campionat de Catalunya acostumem a ser 6-7 parelles participant al campionat de Catalunya. Però hi ha més pràctica? Hi ha més gent? És a dir, a banda de la que participen? És a dir, això és una pràctica que fa més gent a banda dels que participen al campionat? Sí, oi tant que sí. Hi ha molta gent que no participa als campionats. Hi ha gent molt bona que no participa als campionats. És a dir, 6 o 7 parelles a Catalunya i a nivell estatal? A nivell estatal, com que al campionat d'Espanya només tenim accés als que hem quedat primer o segon de cada autonomia, són pocs. I marca el tema de les parelles, vull dir, sempre ha de ser en parella. No és possible de forma individualitzada, és a dir, hi ha d'haver... Sí, sempre necessitem una parella. El busseig en solitari aquí està prohibit. Sempre necessitem una parella que, si mai passés alguna cosa, doncs et pot ajudar o tu pots ajudar amb ell. O sigui, depèn de qui tingui el problema. I el tema de les xarxes socials, també deuen haver... Les xarxes socials i internet, en els temps que estem vivint, deuen haver jugat un paper important amb les vostres creacions.
Quin impacte has copsat que tenen els teus treballs a la xarxa? Bueno, hi ha treballs que els penges a Instagram, Facebook, YouTube, pel que sigui, i que pel que sigui agraden molt i veus les visites que comencen a pujar de cop amb un treball en concret. I d'altres treballs que ho penges igual que els altres i aquells no pugen. Va, fem la prova del cotó i comprovem si Marc Pedrals és influencer o no és influencer. Quin és el vídeo que més ho ha petat, diríem, a internet, dels que has creat? No ho sé. Per l'impacte que... O alguns dels que veus que han tingut més impacte. No, però sempre vaig penjant. O sigui, tots els vídeos que faig, que els penjo. Llavors és difícil recordar-me de si un... Sí que en el moment veig, ostres, aquest vídeo ha pujat més que els altres, però clar, potser al cap de... Em penjo 4 o 5 més i n'hi ha un altre que també destaca. Durant l'entrevista hem anat veient vídeos teus destacats d'aquests últims temps, però com les persones que ens estan seguint, si tenen ganes de veure les teves obres, les poden trobar? Bàsicament, on els penjo sempre és al YouTube. Marc Pedrals? I trobaríem... Sí, buscant Marc Pedrals segur que surt, però bàsicament és el canal Underwater World TV by Marc Pedrals. Doncs Marc, moltes felicitats per aquest premi, tercer a nivell mundial, en aquest premi mundial, en aquest concurs mundial Underwater World Shootout 2019, i també en aquest FIX, Festival Internacional de Curtmetratges Subaquàtics, que organitza la Comunitat Valenciana. Moltes felicitats i esperem veure moltes de les teves obres i poder-les difondre a través també de les nostres pantalles. Moltes gràcies per haver-me convidat aquí. Per mi també m'agrada explicar el que és el meu esport, que és la meva passió. La gent ho entén? La gent ho entén que estiguis tan bolcat a l'aigua? No. Tothom em pregunta què m'ha picat a mi visquent aquí dalt la muntanya d'anar-me'n al mar cada setmana. Però que ho entenguis tu ja està bé. Sí, jo ho disfruto i la meva parella també m'acompanya i ella també ho disfruta a la seva manera. És envejable, la veritat, el que esteu fent. Moltes felicitats, Marc. Moltes gràcies. Bé, doncs, Marc Pedrals, de Mollà, submarinista. Nosaltres el que fem ara és anar uns instants a publicitat. La segona part, ja ho sabeu, aquesta setmana amb Xavi Sunyol. Frigorífic d'Osona, al servei dels seus associats. Tornem a ser aquí al termòmetre, tornem d'aquesta pausa per parlar d'un projecte únic a la nostra comarca i que, a més, està germanat amb altres projectes educatius de fora d'Osona i el Moianès. Es tracta de l'Escola de la Gleva, una escola d'una sola línia, una escola concertada que té un projecte molt únic i que ara ens l'explicaran i que, a més, han engegat una campanya per intentar salvar la situació. Ens acompanyen avui per parlar-ne en Ferran Riera, director de l'Escola Llissac de Sant Padó. Bona tarda, Ferran. Bona tarda, Xavi. També la Marta Zaragoza, la directora de l'Escola de la Gleva. Bona tarda, gràcies. Bona tarda. I en Josep Maria Socarrats, que és el coordinador de la secundària d'aquest centre educatiu. Gràcies per venir. Gràcies a vosaltres. Hem presentat persones de dos centres diferents. Primer de tot, expliqueu-me una mica aquest agermanament que teniu. És una mica que sou dos centres que teniu moltes coses en comú, oi? Sí, sí, no? Perquè... les dues col·legis tenen el mateix origen, no? Són dues escoles que originalment eren les escoles de la Salle, una a Sant Padó i l'altra a Sant Hipòlit de Voltregà, que després s'ha derivat a Masies de Voltregà, i que al darrere, doncs, hi ha el sosteniment del bisbat de Vic, que actua com a patró de les escoles i d'alguna manera ha impulsat que tirem endavant. I és veritat que els dos projectes educatius són els mateixos.
treballem junts, de fet ens estem vinculats perquè tenim professors als dos centres, anem d'un poble a l'altre els professors, etc. Per tant, entenc que la relació és fluida entre les dues, sí, sí, que i que més compartiu, no sé si feu activitats junts també, sí, coses, sí, d'aquestes. Sí, sí, compartim tant des d'activitats conjuntament de l'equip directiu, cada setmana ens trobem i el que fem és un moment de reunió conjunta en el qual el que fem és expressar les dificultats que tenim, els interessos, els projectes, etc. De manera que el que fem és assegurar que hi ha aquesta mateixa línia i també hi ha projectes conjunts en el que és convivències, vacances, etc. Intercanvis. Intercanvis internacionals, exacte. Perquè el projecte escolar aquest com neix com hi accediu vosaltres? Doncs mira, fa, jo crec que ara, 10 anys? 10 anys, no? 10 anys, les dues escoles estaven en una situació difícil, no? Perquè són escoles d'una sola línia, i eren escoles només de primària. I en un moment determinat es pren la decisió de fer-les créixer a secundària i intentar donar-li un projecte educatiu de més rellevància a la comarca, no? I en aquest sentit arribem, no? Uns quants de nosaltres venim a treballar a les escoles, som amics de fa temps, ens coneixem, i van venir d'altres projectes educatius amb la intenció de rellençar un projecte educatiu. Van venir a viure aquí a la comarca, alguns a la zona del Baix i els altres a la zona d'Osona, i aquí estem. Perquè aquest projecte que comença només en primària, com creix? El creixement és exponencial o aneu seguint amb les mateixes línies que teníeu a mesura que van creixent els, sí, alumnes, es van obrint cursos? Sí, anem obrint les secundàries a poc, ara ja tenim 8-10 promocions fora. Sí, 6 o 7, no? Sí, sí. Som un descontrol amb això. Però anem creixent, sí, a poc, o sigui, les primàries es consoliden més a partir de que creix la secundària, a partir d'aquest projecte secundari que s'inicia i que una mica acompanya, doncs, la consolidació del projecte infantil i de primària. Perquè estem en un moment on moltes escoles, instituts, el que busquen és volum d'alumnes, tenir moltes línies, creixement, potser. Quina singularitat té? I no sé si us va costar fer entendre a la gent la importància d'aquest projecte, d'aquesta línia única i de tots els valors i totes les coses bones que comportava. Sí, o sigui, la nostra voluntat és ser una escola petita, no? Això ho tenim clar des del principi, sense cap mena intenció d'esdevenir escoles grans en el sentit d'escoles de molt nombroses d'alumnes, no? Escola petita, pel que permet de proximitat amb l'alumne, de proximitat amb les famílies, de tracte personalitzat, però clar, això també té les seves dificultats, no? Però una escola petita sempre és una escola amb molt pocs marges per tirar endavant. Una escola concertada desfinancia, com bé saps, doncs a través del finançament dels fons públics, una part, i l'altra part del finançament dels pares. Però és veritat que una escola d'una línia té pocs marges. Aleshores, com aconseguim una escola d'una línia que té les avantatges de poder-nos conèixer tots? Perquè en aquests moments, a mi em sembla que educativament parlant, és radicalment important que els nanos es trobin en un lloc on puguin ser com acollits com a casa, no? I mirats com a casa. I després, com aconseguim que al mateix temps tingui les avantatges d'una escola gran, que és un horitzó internacional, que permeti a l'anno mirar en fora, que tingui recursos, etc. Aquest és el treball. Perquè clar, a nivell de recursos, ara ho comentaves, amb aquests pocs marges que teniu, com s'aconsegueixen recursos a base de com? Bueno, la primera cosa és d'un claustre que treballa moltíssim i que no mira el temps ni les hores de dedicació al centre ni les substitucions que li toca fer ni els grups partits ni els reforços. Això és la primera cosa important, no? O sigui, és un claustre que tothom s'hi posa, no? Que tothom tiba, per tant, que no estan pendents de la seva estricta, no? No vol dir que s'accedeixin, vol dir que responen, m'explico? La segona és a partir d'aquest projecte que intentarem dur a terme, no? Sí, portem, jo crec que ja portem 8 anys, no? Sempre buscant fons de finançament externs, no? Ajudes, empresaris, fundacions, que els pot semblar interessant una educació en un moment on l'educació ha derivat tant a instrucció, a ensenyament de coses a fer,
i no pas diguéssim, a el que és l'educació, que és el creixement de la persona, doncs hi ha gent que està interessada per això i per tant ens ha ajudat, no? Portem 10 anys buscant ajudes, ajudes particulars, i ara hi continuem. Sí, és a dir, la nostra escola es basa molt, sempre ho diem, és una amistat. És una amistat entre nosaltres, una amistat amb la resta de professors, amb les famílies, també amb els alumnes, no una amistat en el sentit simplement això de col·legues, sinó una veritable amistat que s'ajudi a caminar, a anar endavant, i que per tant cadascú pugui treure la seva millor versió. En aquest sentit no volem estar aïllats, sinó que creiem que l'educació és una cosa, però l'ensenyament és una part de l'educació que es fa també remant amb els agents socials, pares, famílies, empresaris, etc. I en aquest sentit tampoc volem deixar d'estar amb ells. És una manera d'estar presents en el territori, és una manera de construir, de respondre exactament al que es demana, i ens sembla, doncs, per tant, que és la manera adequada també. Perquè també es parla molt de les ràtios, no?, de les escoles, dels hospitals, etc. Amb quina ràtio us movem? Amb quants alumnes per classe us esteu movent vosaltres? Amb els que toca, amb els 30 a la secundària i els 20 que toquen a la primària. Per tant, tenim totes les classes de primària amb 20 alumnes i les de secundària amb 30. Sí. Llavors, no sé si hi ha llistes d'espera, si hi ha demanda, si hi ha més gent que vol venir. Mira, els cursos baixos a infantil no, perquè la situació demogràfica és la que és. No. O sigui, pensa que a Catalunya ha caigut la demografia en picat, no? I per tant, no. De fet, el gran problema és qui quedarà per educar a la Catalunya central quan quedin pocs nanos i hi hagi tantes escoles que no se'n puguin sortir perquè no queden nanos per totes les escoles, no? És una cosa a pensar, no? I després, com garantir que a la Catalunya central, que és un lloc que comença a ser demogràficament molt, molt pobre, almenys pel que fa als naixements, com garantir que realment tothom pugui escollir l'escola que realment vulgui, no? Perquè no és fàcil, perquè amb tants pocs nanos, no? És raonable pensar que no és difícil que els projectes educatius subsisteixin. És veritat que a mesura que els nanos creixen d'edat, no? Nosaltres tenim molta demanda a les cursos alts. Per què? Doncs perquè a partir d'una certa edat apareixen els problemes educatius. És un fet. I després també les exigències educatives. O sigui, pel que sigui, encara ens costa molt entendre la importància que té una educació infantil. I la té, perquè tu, quan eduques el nano adolescent, en funció de com l'has educat ja de petit, fas les coses d'una manera o d'una altra, no? I costa entendre aquesta importància que té. Amb la qual cosa, a vegades, els pares prenen decisions sobre l'educació infantil en funció de coses que tenen a veure més amb criteris de comoditat, de proximitat, etc., que també s'entén, però s'ha de tenir en compte. I, per tant, a l'hora d'escollir escola infantil no hi ha llista d'espera. Quan apareixen els problemes educatius, com dic, a l'adolescència, o quan apareix l'exigència de dir, bueno, jo vull preparar el meu fill per fer front a una sèrie d'exigències que té la societat i del món, aleshores ve la pregunta, i molts pares venen per preguntar-se a on poden portar el seu fill per preparar-lo bé. Perquè, clar, teniu la peculiaritat, ara parlaves de la despoblació de la Catalunya central, l'escola Lliçà, que està a Sant Padó, l'escola de Gleva està a les Masies, a la Gleva, per tant tampoc esteu en grans nuclis urbans, entenc que no esteu al mig d'un lloc amb molta població. No sé si això també fa que costi que la gent us arribi, sobretot en aquestes edats més petites. Sí, sí, les edats més petites sí, es comencen a moure, però costa més. Les edats, això que deia ahir, a secundària és molt més fàcil que les famílies, buscant un projecte educatiu més concret, es moguin i es desplacin. És una cosa densa, no? S'ha de fer com pluja fina, no? En aquesta insistència, encara l'etapa infantil i l'etapa primària són molt importants perquè ajuden a estructurar. Després, a la secundària, el joc és diferent amb l'adolescent. És veritat que els nostres projectes educatius aposten per una relació educativa, per tant, perquè tothom tingui un espai a dintre, no? Llavors, ara m'explicàveu que heu engegat aquest projecte, que abans l'heu anticipat una mica, el projecte Ara Més Escola. De què va aquest projecte? De què es tracta? Primer, el nom, O sigui, no hem escollit el nom expressament, perquè independentment de les nostres escoles, és necessari en aquests moments, i a Catalunya, i en la situació en la que estem, donar-nos compte que el problema sempre, per afrontar una crisi, per afrontar una situació difícil, és l'educatiu. Per tant, ara és necessari l'escola.
més que mai. I com que ara és necessària l'escola més que mai, nosaltres reivindiquem també el nostre espai per poder oferir el que oferim, no? I el nom el vam buscar per això, perquè ara més que mai és necessària l'educació. Perquè la crisi que estem vivint no és econòmica, no? És una crisi bàsicament d'educació, és una crisi antropològica, és una crisi dels homes. Una crisi de valors. Sí. I bueno, no sé, us voleu explicar una mica el que farem. El Josep Maria és amic del Víctor Cupés, sí, sí, sí. No? I com us deia el Josep Maria, que nosaltres treballem perquè som amics, no? Doncs... Sí, entre altres coses presentarem aquest projecte ara d'aquí 15 dies i vam demanar precisament per això, no? És a dir, per poder presentar un projecte que es basa en la relació, que es basa en aquest aspecte crític, en aquest aspecte positiu de les coses, que millor que demanar-li al Víctor, que és amic Víctor Cupés, que sempre parla de les bombetes amb potes, no? Doncs que ens vingui a donar una mica de llum a tots, no? Perquè ens animi precisament a engrescar-nos en un projecte que a mi em sembla que té molta llum a donar a la societat, no? I que per tant ens val la pena animar-nos i sobretot que vegin això, no? Que hi ha aquesta relació entre nosaltres, amb el projecte educatiu, que no és una quimera, sinó que és un bé gran, que hi hagin alguns exalumnes que puguin explicar també com estan després, etc. No? Nosaltres veiem que les plataformes que tenim per comunicar qui som, no? Des de les plataformes estil Instagram, Facebook, o les plataformes més convencionals com una revista, sempre són bones per comunicar-nos, però també busquem sempre aquest espai personal, la plaça del poble, una xerrada d'una escola de pares, un concert, un moment a l'aeroport on ens trobem per intercanviar fills i alumnes, una xerrada com la que farem dijous, no, dia 20, al Sucre, perquè puguem exposar també qui som i que ens puguem conèixer i posar cara, no només a paraules que al final tothom en diu, no? Sinó que puguem entendre que el projecte ve encarnat en rostres concrets i que el que pretén és precisament això, no? Testimoniar una positivitat respecte a la manera de carar aquest futur, no? Que moltes vegades sempre es diu que és incert. Molta gent, no, els adolescents, a nosaltres ens encanten. De tant dir als adolescents que són uns desgraciats i que són un desastre, al final s'ho acaben creient. La nostra experiència és la contrària, no? La nostra experiència, encara que puguis tenir molts fracassos, és que és cert que cauen molts troncs en el bosc i fan molta fressa, però també surten i frueixen molts petits arbrets que quan creixen i els veus fruir i florir, doncs estàs encantat, no? Ha sortit un nom, per qui no el conegui, els nostres espectadors. Víctor Cupers és un dels conferenciants, podríem dir, més de moda, més mediàtics d'aquest últim temps, que, vaja, omple palaus allà on va i suposo que també poder-lo tenir és una sort. T'heu explicat, això serà el dia 20 de febrer a l'edifici del Sucre, eh? Sí, en principi sí. Sí, sí. Explica què farem. No, la idea és això, ho ha explicat superbé Josep Maria, eh? Explicarem una mica el projecte a Més Escola, presentarem la situació una miqueta de la fragilitat que tenen aquestes escoles, que en el fons és una fragilitat molt educativa, i a partir d'aquí el Víctor que expliqui el valor, no? D'aquesta relació educativa que proposem i que pugui ajudar a entendre de quina manera es pot col·laborar, es pot fer partícip d'això i acompanyar-ho i caminar. Ho has dit tu, perquè m'ho has dit de la boca. La fragilitat és molt educativa. És molt educativa, no? Sobretot perquè nosaltres ensenyem als alumnes, als nostres fills, no? que a la vida un no se'n surt perquè pot, només, sinó que a la vida un se'n surt perquè pot, però perquè té amics, perquè té companys de camí, perquè té l'ajuda d'algú, i per això pot, no? I per tant el gran valor a mostrar la vida és que un ha de demanar ajuda, no? I que un no, diguéssim, ha de descobrir que no està sol per afrontar segons quines coses, no? Nosaltres no estem sols, no? I com que no estem sols ho posem davant de tothom, i això és la primera cosa que li diem als nostres alumnes: els exigim acadèmicament perquè descobreixin que necessiten l'ajuda dels altres, per exemple, perquè sols, perquè la vida, sí, encara que poguessis sol, seria molt més avorrit, eh? No, és veritat.
I tant, i tant. Clar, i això suposo que és un benefici també social, perquè aquests alumnes ja creixen preparats per una societat, no?, on se'ls ha d'englobar i on han d'estar. Sempre diem que estem en una societat hiperconnectada, suposo que ells arriben preparats. Això és un dels beneficis que aporta el vostre sistema educatiu, no? Sí, aporta que realment no tenen por. Sí. No tenen por. Surten i s'atreveixen, encara que s'equivoquin, però no tenen por. Això per mi és el pilar de... Clar, evidentment, on es manifestes a la secundària. I per això les aules de la secundària potser estan més plenes, no? Però entenen aquesta relació, es transforma en una capacitat per afrontar la dificultat que hi serà, i no tenen por. I per escollir, no? El gran drama dels nostres adolescents és que moltes vegades estan incapacitats per escollir. Perquè tenen por a l'error, tenen por a quedar-se sols en l'error, perquè sigui, no? En tot cas, la gran potència d'un projecte que, com tu dius, introdueixi el nano en aquest món, no?, hiperconnectat, no?, que ha de ser que permeti que el nano prengui decisions, esculli, arrisqui, s'equivoqui, reconegui on s'ha equivocat, torni a començar. És tota una sèrie d'elements que requereix una relació educativa que per a fer experiència d'això. No? Mm-hmm. I en aquest punt... Perdona, Laura. No, que en aquest punt s'incorporen els pares, perquè els pares també arriben amb moltes pors. Clar. Per això una escola petita d'una sola línia, que perceben els pares aquesta unitat entre nosaltres, aquesta relació, també els permet incloure's a ells, no?, incorporar-se i arribar a expressar també les pors davant d'una imatge que t'has fet del fill o de la situació com hauria d'anar o de les decisions que hauria de prendre, no? I acompanyar això és superbonic. Sí, no li volia dir a Umberto Eco, no?, el gran Umberto Eco, deia que en aquest segle XXI de la desinformació, aquests que serien capaços d'orientar-se serien tots aquests que tinguessin un criteri, no?, per saber què estan buscant, què estan trobant, etc. O aquests dies passats que va morir George Steiner, no?, aquest gran pensador i crític literari, que també parlava d'aquest logos que hi ha en les coses, no?, d'aquesta raó. Nosaltres dediquem tota l'escolarització i sobretot aquesta etapa de la secundària a ensenyar-los a pensar, a ensenyar a tenir aquest aspecte crític amb la raó, aquest punt d'intertextualitat, d'interrelació amb tots els coneixements, que fa que no siguin disciplines tancades, sinó que hi hagi un veritable horitzó en totes les matèries, de manera que ells mateixos ho van connectant. Un dia a classe jo els deia, potser fem una mica de salts de trampolí sense malla sota, i em deia, no, ens encanta, no?, aquest punt, que ells vegin, com deia també Albert Camí, que se sentin dignes del descobriment de la realitat, no?, que se sentin dignes del descobriment del coneixement. Això quan ho veus en ells gairebé tens la percepció de quan s'esberra una cindria, aquell crec, no?, de poder veure això en els ulls dels nanos. I em sembla que és el criteri fonamental per acompanyar-los i que després ells puguin escollir realment, ser lliures, no?, per escollir realment el que volen fer a la vida. I això, Xavi, això que diu el Josep Maria, el fet de ser una escola petita permet una cosa, un grau més, que és que jo podem plantejar aquest treball acollint a tots, no només els nanos que poden tirar endavant només perquè ja tenen una capacitat o una formació o un bagatge o un background de casa, no?, que els hi permet tirar endavant, sinó que això que proposa el Josep Maria és per tots, inclús els nanos que venen, i venen amb dificultats greus, sí, no?, de forma que acollits entre tots formen part ells també d'aquest creixement i d'aquest pensament, no?, crític. Perquè de res serviria per nosaltres, no?, generar un pensament crític que permetés una anàlisi, no?, sobre la meva vida, la vida de l'altre, si això no inclogués, no?, l'altre o el que té una dificultat més gran. Suposo que això que expliqueu no només beneficia l'alumne, sinó també els professors, que el repte potser és més gran i que tot queda englobat. El repte pel professorat és molt gran. Molt. Sí. Però realment és el punt de treball més interessant per ells, per nosaltres, per tots. I el punt que més agraïm, no? Els nostres claustres són des de P3 fins a quart de l'ESO tots plegats, la nostra sala de professors és comuna, la vida és comuna a l'escola.
Sí, nosaltres sempre diem que només pot educar aquell que és educat a la vegada, no? I llavors, per tant, el professor que es deixa educar pels seus alumnes, que aprèn d'ells, que aprèn del diàleg que tenim en els claustres, coordinacions, en els departaments, això és fonamental. I en aquest sentit, vaja, nosaltres els primers, però veiem també que el professorat és un professorat inquiet, no? I a vegades fins i tot massa, que els hi has de dir, no tot es pot fer amb escoles d'una sola línia, però també aquest temps de la paciència és un temps per aprendre. I de la disponibilitat. Correcte, per aprendre moltes coses. Sí. Hi ha un psicòleg jueu, el nombre busca sentit, em pots dir? Víctor Frankl. En un moment determinat, Víctor Frankl, que és un psicòleg jueu que ha passat a la història per una de les seves teràpies, no?, que va desenvolupar en un camp de concentració, i en un moment determinat de la seva vida, per l'aniversari de la seva dona, li regala un parell de regades i li diu: en un dia com aquest, no, desitjo per mi que siguis tu mateixa. Desitjo per mi que siguis tu mateixa. Jo sempre he pensat que l'experiència nostra, la meva almenys, no, quan d'estar a l'aula, és aquesta. Nosaltres desitgem per nosaltres que els nostres alumnes siguin ells mateixos. I l'experiència que fem nosaltres és que nosaltres, gràcies a poder entrar a l'aula, ens passa això mateix. Nosaltres som més nosaltres mateixos quan sortim de l'aula. I hem parlat de l'experiència dels alumnes, dels professors, i abans la Marta introduïa una mica els pares. Els pares suposo que també tenen un paper bastant important a jugar, no?, en aquest col·lectiu de l'escola. Sí, sí, els pares el que se'ls demana quan fem l'entrevista és que estiguin disposats a una relació. I a discutir-se, no està d'acord absolutament amb nosaltres, sinó a entrar a l'escola a parlar de les coses, a parlar-ne, a parlar del seu fill, a parlar de les qüestions que proposem, a parlar. Ells són fonamentals. És que sense ells no podem, és una evidència. Els necessitem. I ells ens necessiten a nosaltres. I els seus fills necessiten veure, doncs, aquesta comunicació entre nosaltres i aquesta familiaritat, que no implica necessàriament, insisteixo, estar absolutament d'acord amb tot. És inevitable quan arriba l'època de portes obertes, o ara mateix, no, xerrant, sembla que proposem una cosa molt ideal i en el fons té les limitacions i els defectes propis de qualsevol home. I som homes els que estem al davant, per tant és inevitable. En els pares això ho tenen clar. Llavors, poder entendre a poc que entren a l'escola amb qui són, també amb els seus límits, també amb les seves incapacitats, també amb les seves... i sentir-se acompanyats, no? Això també és un objectiu fonamental per nosaltres. Sense els pares no es pot. Perquè de fet el que educa no és exactament un projecte educatiu genial, ni un professor de filosofia genial, no? Ni un pare genial que pren decisions acurades. El que educa sempre és una relació, sempre la relació, no?, entre les persones, i a la qual s'insereix el nano, no? S'insereix una relació. I nosaltres, en aquest sentit, per això el projecte educatiu sempre implica la introducció del nano en una relació, no? Parlaves també, Marta, de fragilitat. El fet potser de ser una escola concertada és part d'aquesta fragilitat? No sé com ho veieu, com ho teniu pensat, si hi haurien fórmules potser millors que la que teniu. Aquesta no s'hi val. Mira, jo sí que vull dir alguna cosa sobre això. Si l'escola concertada és cert que ha sigut el mecanisme que s'ha tingut en aquest país per garantir dues coses: una, la llibertat d'educació, que tothom pogués accedir, tothom, no només en certes classes o en certes classes amb una certa economia, pogués accedir a diferents projectes educatius, i dos, també a garantir la universalització de l'educació en un moment en què l'administració no arribava a tothom, això també és cert, no? I per tant em sembla que seria una llàstima que es perdés això, no? I és veritat que l'escola concertada està infrasubvencionada, en el sentit que no pot oferir el mateix amb els recursos que té, i per tant ens hem de buscar la vida. Això no em preocupa, ens la busquem. El que sí que ens preocupa és que puguem seguir existint, que puguem seguir dient aquí estem, i que puguem seguir, com estem fent, movent-nos per aconseguir el que volem oferir a la gent, i que la gent pugui valorar-ho, pugui tenir-ho en compte. No sé si teniu expectatives de créixer,
o de moment esteu estancats o... no estancats, però... Ens encantaria fer batxillerat i cicles formatius, no? Ens encantaria. Ens encantaria, fer formatiu. Sí. I batxillerat. Sí. Què faltaria, potser, per poder accedir a aquest tercer grau, no? Vam dir que començava per la primària, després la secundària. Què falta per accedir al batxillerat? Està clar que en el sistema que tenim el que caldria és finançament per poder-ho fer, perquè... I és així, no accediríem a cap concert educatiu del batxillerat i tampoc no ho demanaríem, però caldria finançament per tirar endavant i després per fer-ho de tal manera i augmentar la intel·ligència de veritat que pogués arribar al màxim de nombre de gent possible, no només a la gent que, diguéssim, que té una situació econòmica que li permet, sinó jo, la nostra intenció seria intentar arribar al màxim. De fet, està sent així, perquè l'escola té un alt nombre de gent becada, gent que no pot pagar totes les quotes i estan venint. No? Llavors, torno a reprendre el fil d'aquesta campanya Ara Més Escola. Sereu el dia 20 al Sucre. No sé a qui està obert això, com ho ha de fer la gent per venir, per contactar-vos, per conèixer-vos. Tu ets la reina de... No. El que has de fer és trucar a l'escola i llavors prenem nota, no? Sí que primer aquí ho hem obert és a la xarxa social, no? d'empresaris, d'amics que volem que ens acompanyin en aquest viatge, després a la comunitat educativa, òbviament, però la voluntat és per Osona, no? És per la comarca, per tant... I inclús heu obert a empresaris del Bages... Sí, exacte. I a famílies d'allà, o sigui que no, en principi sí. I si algú vol venir perquè vol escoltar el Víctor Cooper, si el coneixes, que ens truqui... El que passa és que necessitem prendre nota perquè si no hi cabrem, no? Llavors... Clar, jo anava a dir, hi ha un aforament limitat, no sé com ho heu previst. Quin horari teniu? Quins horaris fareu aquest dia 20 de febrer? No, la xerrada començarà a les 8 del vespre i l'aforament sí que és limitat, per tant la voluntat és anar prenent nota. Hi ha una fila zero per si algú vol col·laborar d'una manera concreta i per tant reservarà el seu seient, si no també es pot reservar gratuïtament. Però... I si es presenta fora bé, mirarem de buscar un lloc més gran. Hi ha pla B, no? De buscar allò més gran? Sí, no te'l puc dir ara, però tenim un pla B de lloc més gran. Doncs l'escola de la Gleva, juntament amb l'escola Llissac de Sant Pau, en aquest cas anava a dir de Manresa, que presenten en aquest projecte que sembla engrescador, realment una xerrada de Víctor Coopers ara mateix i en aquesta forma, aquest format de tan petitó, tan recollit, és difícil de veure. Recordem que els nostres espectadors el poden buscar per internet i veuran que és una bestiesa que omple estadis i que omple Palau Sant Jordis, i que per tant convidem a tothom a entrar, a conèixer aquest projecte, i primer de tot agrair-vos a tots tres que hagueu vingut aquesta tarda vespre. Moltes gràcies per ser-hi. A tu, Xavi, gràcies a vosaltres. I nosaltres despedim el termòmetre d'aquesta setmana. Ens retrobem la setmana que ve amb més contingut aquí al Canal Taronja. Moltes gràcies i fins la propera. Fossa, escorxador frigorífic d'Osona, al servei dels seus associats.